Avui celebram el Dia de Medi Ambient, encara que sigui amb un poquet d'antelació, ja que és demà, dia 5 de juny, però ho celebram aquí en totes les escolars del municipi de Sauba. Han vingut a conèixer el que és el Centre Forestal de les Illes Balears i realitzaran al llarg del matí diferents activitats de coneixement del bosc, coneixement del viver, coneixement de les llavors i de coneixement de les principals característiques dels boscos, i de com els podem cuidar i com els podem conviure amb ells amb una bona qualitat per boscos i també per nosaltres. Hem organitzat les activitats segons les edats, és a dir, més petits els hi hem posat un tipus d'activitat més senzillenes, en manualitat i també molt, intentant que sigui un poquet experimental, que ells toquin i ensumin bosc. I els més grans tenen activitats un poquet més de descoberta, més contingut, per conèixer les tasques que fem aquí dalt. Aquí el que fem, ara les escoles, els ajuntem tots, que som uns 302 lots de tots els centres, però les ensenyem des de l'inici de la llavoreta, com se recupera aquí les llavors autòctones d'aquí de les Balears, i el procediment a seguir, vingui, des de la sembra, la repoblació, hi ha un seguiment pues, perquè aquests lots pues, entenguin el valor de lo que se li dona des de l'inici de la sembra d'aquests arbres, quan hi ha, a lo millor, un incendi, el que abordem, el que costa la recuperació. La muntanya, el veus? No passa res, no passa res. Us hem menjat la roba i ha estat superdivertit. Com us han explicat? Que són mangueros, eren per aturar foc. Estic tirat la manguera. I què has fet la manguera? Sortir aigua? Sí. I tu, la gran, què vols ser? Bombero. No. Una vegada que arriben, que estan poc organitzat, van passant per diferents espais que estan preparats. Per exemple, aquí hi ha on me toca on estic el bosc de la caseta, que va complementat amb la caseta del bosc, que està just aquí dalt. I a mesura que van venguent, pues, passant per diferents espais de feina, com a 40 dies de medi ambient. I el primer, per exemple, feim un poc, veiem el tema dels antics oficis, no? Que s'han anat perdent, recordant un poc el que podien extreure del bosc antigament i el que poden extreure actualment. Després fèiem una petita activitat de recerca de caixa en niu, que ells mateixos han d'anar descobrint, i dins les mateixes caixes en niu pues, hi ha diferents elements del bosc i ho miran d'enllaçar un poc amb tota la diversitat que hi poden trobar en els boscos i la seva importància. No? I després, finalment, venim aquí de visita a l'Hotel dels Insectes, un poc també per explicar un poc per què s'ha fet, l'importància també de la diversitat dels insectes, en el tema de la polinització, ja sigui de les plantes forestals com dels arbres fruiters. No? Per fer el control de plagues, nosaltres també empleem altres eines, no només empleem atraients, ni el tractament fitosanitari. Empleem eines com aquesta, que molt manté el nostre company, la peladora aquesta. Ens hem explicat les diferents plagues, també antes hem anat a les bandes de llavors, que ens han explicat com se guarden les llavors, que després semblen les, i ara aquí hem vist les diferents parts d'un arbre, les diferents trampes, espècies invasores que venen aquí i quan se descontrolen són plagues i bé, i això és el moment que hem vist. Penso ara veurem més coses. Començo a tenir papallona. Que hi ha diferents insectes com el picudo rojo i el tomicus, diferents tipus de trampes com el tip i el multiembut i això. Què tal? T'ha agradat molt aquesta visita, no? Sí.